De batería. Para transmitir. L'eterna improvisació de locos, divendres de cinema, fotent-nos. Cuando empieza... Aquests som els poc valents, els més conservadors. Som les 3 i hem deixat un campo base amb una sala una mica en representació dels amics. Però aquests hem d'anar a carregar piles. Ens hem passat molt bé, un ambientillo molt maco i tornarem. Anem a dormir. És un vídeo, això? Sí, és un vídeo. A les 10 ens fa pirant, però l'esmorzar és de 7 a 10. Sí que sí, ho digui. Que no pari el xucu-xucu. Molt bé.